El Líquid Club s'ha obert per donar resposta a les mancances d'oci nocturn que teníem a la ciutat, ubicat al bell mig d'Olot, just al costat de la Sala El Turín. Un espai pensat per joves on volen que et sentis com a casa. En Met ens ha explicat la filosofia del local. Bàsicament hem creat el Líquid perquè era una il·lusió que tenia ja des de petit i he creat un espai on m'agradaria a mi anar de festa. O sigui, hem creat un lloc que no és només un bar de nit, ni un pub, ni un bar musical, és una combinació de moltes coses, on ens agrada més que res l'ambient, que és el que més cuidem. Cada setmana oferim actuacions en directe, que és molt la filosofia del local. Bàsicament ens volem implicar molt en la ciutat, hem creat un espai que creiem que era necessari i ja feia molt de temps i com que hem vist que no ho feia ningú, hem fet nosaltres. Estem especialitzats en gin tònic, segurament ja ens coneixeu de quan estàvem al camp de l'Olot, que sempre ha sigut més que una feina, una passió. El gin tònic, una beguda que s'ha posat molt de moda per les seves qualitats. Per què ha triomfat? Per una sèrie de condicions que només té el gin tònic, com per exemple que si barreges ginebra amb Coca-Cola o barreges qualsevol cosa amb Coca-Cola, tot té gust de Coca-Cola. La gràcia del gin tònic és que la tònica és una beguda sumisa que permet que es notin els diferents matisos de cada marca de ginebra. És un autèntic plaer observar amb la professionalitat que fan un gin tònic en aquest local. No us perdeu detall. Fan la barreja a l'instant amb fruita recent tallada i plantes cultivades per ells mateixos. A més, també disposen de servei de terrassa que et permet sortir a fumar tranquil·lament sense haver d'anar al carrer. El que ofereix la terrassa és una mica un microclima, no? No és necessari sortir al carrer per fumar, no has de fotre't un bon gin tònic amb un got de plàstic per el tema de no poder treure vidres a fora i el que es crea és una espècie de rotació de que no necessites anar enlloc més. Fa més d'un mes que han obert i estan molt contents de la resposta que estan rebent per part dels joves de la ciutat. La gent que ve busca el que nosaltres oferim, que és una família, un lloc on has d'estar pendent dels altres, un lloc on pots estar tranquil, on pots venir tot sol perquè saps que et trobaràs els teus.